El primer pas que heu de seguir per fer una reserva al servei d'esports és entrar al vostre iglú, el que abans era l'Eugier. I dins d'ahir anar a l'apartat Servei d'esports, inscripcions, reserves, competicions. Quan feu clic ahir s'obrirà una finestra nova. I ahir dins heu de buscar la pestanyeta de reserva d'instal·lacions i fer clic damunt. Un cop dins, veieu les zones on podeu fer les reserves: aire lliure, pavelló, raquetes, tenis taula. I a més, al costat teniu un calendari on podeu veure els dies que podeu reservar, que com veureu estan destacats en taronja. Trieu la instal·lació que voleu reservar, en aquest cas, raquetes. I després feu clic damunt del dia que voleu reservar, en aquest cas, el dia 31. Baix s'obriran les instal·lacions que podeu reservar, les pistes. Trieu l'horari que voleu. Podeu reservar fent clic cada mitja hora. Si voleu hora i mitja, feu clic damunt de 3 quadrets. Podeu editar la vostra reserva els cops que vulgueu. Recordeu que els blocs de mitja hora han de ser seguits. Si no, us apareixerà un missatge d'alerta. Un cop feta la vostra reserva, que veureu que estan de color lila, feu clic per a formalitzar-la al botó de realitzar reserva d'instal·lació. Se us mostrarà un missatge on se us indicarà que la reserva està confirmada. Tot seguit veureu que la reserva passa a color roig. Reserva completada.